París, Londres, Nova York, Milà i Burgos, València, Madrid, Barcelona, Eivissa, Estepona... És que així en Espanya caben tots, els grans dissenyadors, les joves promeses, els especialitzats en... Però tots marquen tendències? Evidentment parlem de moda, de la que es lluís damunt d'una plataforma on al final del camí sempre s'amunteguen càmeres i càmeres. I és que els mestres del disseny saben bé que si passegem un model o passegen un model seu per una passarel·la com per exemple la de París, immediatament aquesta imatge recorrerà el món sencer. Però passa el mateix quan la presentació està en una de les múltiples Fashion Week espanyoles? Perquè així no ens posem d'acord i projectem una única passarel·la? Deu ser que no ens convé i resulta més profitós tindre moltes passarel·les úniques? En A2 Tendències, avui es parla de moda. Una desfilada de moda és com un tràiler de cine. Ha de convèncer perquè vagis a veure la pel·lícula sencera. Així explica el consultor de marques de luxe Jean-Jacques Picard per a què serveixen les passarel·les. Podria ser una bona definició, però de passarel·les en tenim de tot tipus. Les que serveixen per a potenciar la imatge de marca, les que mostren col·leccions tal com les veurem a la botiga, o les grans superproduccions a l'estil més de Hollywood. De la repercussió mediàtica de les grans passarel·les no en tenim dubtes, però això es tradueix en vendes? Estamos hablando de pasarelas en las que tú estás vendiendo una imagen de tu marca, que sí que va acompañada de un aumento de las ventas, pero no tiene por qué ser un aumento directo. Es decir, en estos casos tú estás vendiendo más tu nombre para poder hacer otras cosas y vender otros productos que vender realmente la colección como tal. Efectivament, en molts casos és més una qüestió de crear una imatge de marca que d'augmentar les vendes. Pot ser el motiu perquè molts dissenyadors espanyols prefereixen mostrar els seus dissenys en passarel·les internacionals. Acabades València, Nova York, Londres i Madrid, que coincideixen en el temps, ara tots els ulls miren cap a París. És necessària tanta passarel·la? Com més apareixes, més important eres? ¿Es complementen o es lleven exclusividad? ¿Por qué no haber una sola pasarela? Porque no cabríamos todos. De hecho, hay más cantidad de demanda que de oferta. Hay pocas pasarelas en este momento y gran cantidad de diseñadores que les encantaría el poder estar arriba de una pasarela. Així, molts professionals reclamen la passarel·la única com a millor aparador del Made in Spain. Altres advoquen per la diversitat. Però beneficia a la moda espanyola? Es tradueix en compradors, en més indústria? ¿O es una cuestión de ego? Sí que puede existir una pasarela única como imagen de un país o de la moda de un país, pero tendría que tener una gran selección de la gente que desfila. Cibeles es para gente consagrada y tiene reminiscencias con el ego de una mini pasarela para gente joven, y nosotros estamos mucho más especializados en gente joven, en gente que o está empezando o que lleva una trayectoria mucho más corta y que algún día podrán llegar a Cibeles o Milán o París. En última instància, qui marca avui en dia les tendències? Les passarel·les o el carrer? Els carrers de Nova York, el bric, l'estil urbà, són tendències que venen i no provenen de cap estudi de disseny. Qui imita qui? S'allunya la passarel·la del carrer? ¿Será Internet la pasarela del futur? Me fijo mucho en las tendencias que marcan los diseñadores en las pasarelas. Nos fijamos mucho en cómo se visten los otros, o sea, la gente normal. ¿Es ponible? No, en absoluto. Además muere joven. La moda es una de las últimas cosas a las que me gustaría porque muere muy joven. La moda és creativitat i talent, exigís sorpreses costant noves il·lusions. Eternament en crisi, eterna supervivent, més que mai, renovar-se o morir. Ho in testa e allora la baciai. De la moda en parlem, deixem que va molt més enllà de les passarel·les. Ho fem amb especialistes, en primer lloc amb Josep Lozano, especialista... Hola, Maribel. Especialista, podríem dir, en moda, especialista en estils de vida, però a més és que és director tècnic de la Setmana de la Moda de València i ha sigut responsable de la direcció artística de la passarel·la Cibeles en les últimes edicions. Exacte. Així que benvingut. També tenim Alfredo Esteve. Ell és empresari del món de la moda i també especialista en tendències. Què tal, Maribel? Benvingut, especialista inclús més en els homes, que solen ser els germans xicotets de la moda, i d'ells també en parlarem així en esta taula. Comencem plantejant aquest debat, que en realitat és un debat antic, el d'una única passarel·la o crear passarel·les úniques
així al país? Un debat antic en tots els sentits. En primera instància, quan la comunicació del món de la moda, quan la comunicació de la passarel·la estava reduïda a premsa tradicional, entenent com a tradicional la premsa escrita sobre paper o a través de la televisió, apareix la revolució internet i converteix aquest debat en molt més antic encara, perquè si ara ben bé es parla d'una passarel·la global que aglutina una tendència determinada marcada més per una ciutat que per un dissenyador, convertint el fenomen moda en un fenomen de visió absolutament mundial i des de la perspectiva de la local globalització, és a dir, de la perspectiva del que viu en un lloc determinat i li interessa buscar una referència determinada estètica, s'ha quedat antic. I després, perquè a més l'espai que ocupa una passarel·la única està limitat per uns determinats dies, en un determinat calendari, en una determinada setmana o setmanes. Però pensem, llança una pregunta al cap, quin seguidor, quin blogger, quin seguidor de tendències, quin comprador aguantaria tants dies com és que necessitaria tots els dissenyadors per a desfilar presentant una tendència determinada? Seria impossible. Aleshores, encara menys raons per a que se mantinga tanta passarel·la en el país? Bueno, és que pensa que, per una banda, aquesta qüestió que es demanda d'alguna manera el disseny de moda del nostre país no cap en un recinte, no cap en un contenedor a soles. Àlex Vidal ho ha dit molt bé en el vídeo. La demanda és tan alta que Cibeles, per exemple, que seria, diguem, el foco on un dissenyador espanyol voldria anar, és impossible que admetisca tota aquesta quantitat de demanda. No caben tots. De fet, em dic que s'estan especialitzant les passarel·les. Efectivament, tens a Canàries una passarel·la especialitzada en més en bany, la valenciana una especialitzada en disseny jove, la de Burgos especialitzada en llenceria i moda nuncial, etc. Cibeles Nòvies en la nòvia, etc. Han d'estar tots en una passarel·la? No, jo hi discrepo un poc en Josep perquè no estic d'acord en això. Jo busque, per la meva experiència professional, busque la qualitat, sobretot la qualitat i la qualitat. Jo penso que n'hi ha massa passarel·les, massa coses, perquè arriba un moment que no sabem ni el que és això, entonces jo el que busco és que el que se fa n'hi ha que ser pensar internacionalment, buscar qualitat, qualitat i qualitat. En això no vull dir que els nous dissenyadors no tinguin la possibilitat i la plataforma d'alguna manera d'oferir el seu treball, que estic completament d'acord perquè a més es necessitem. Tu estaries d'acord que València se convertirà, per exemple, en una plataforma de joves dissenyadors? Jo estic d'acord en això perquè n'hi ha que donar-los la possibilitat de que aquesta gent, d'alguna manera, aquesta il·lusió que tenen, que tots hem tingut i seguim tinguent el món de la moda, que estigui ahí, però el que jo busco és qualitat, perquè si no tinguem qualitat... Què fem en el disseny un poc que ha passat de la paraula jove, perquè, bueno, lo de jove, vegem també fins a quina edat, què ha passat en els dissenyadors, què pot passar en els dissenyadors que han passat aquest rango, per dir-ho d'alguna manera, i necessiten un espai per a presentar? Bueno, pues jo penso que ahí tingueu molt que fer vosaltres, mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, saber d'alguna manera enfocar el tema este, però el tema este el que n'hi ha que pensar és que ja n'hi ha que d'alguna manera ser internacionals. Ser internacionals, moltes vegades jo veig passarel·les i veig coses que sincerament no les acaba de comprendre. O sigui, quan no les acaba de comprendre i dius, què te falta? Doncs me falta qualitat. La qualitat per a mi engloba tot, des de la posta en escena, des de l'acabar del producte... Contenedor i contingut. O sigui, tot. A mi entre qualitat és en tot, no? Entonces, d'alguna manera, n'hi ha que... Per supost, torno a dir, n'hi ha de donar-los la possibilitat a aquesta gent jove, que estic molt d'acord amb ells, i jo precisament l'hem passat a donar la possibilitat de fer un desfile de la gent jove de València per d'alguna manera tinguer aquest llançament, però exigís molt de qualitat, perquè el client exigís un dia moltíssim molta qualitat. El client avui en dia està superinformat de tot. El client avui en dia, per mitjans de comunicació, per a nivell internet i a nivell que viatja moltíssim, aprecia una qualitat, i la qualitat avui en dia és importantíssim perquè estem a les tendes saber-la defendre.